cercavila és l'acte familiar més important de la Festa Major de Sabadell i aquest any no és una excepció. Els grups de la cultura popular de la ciutat surten el dissabte a la tarda a fer un recorregut de la plaça Creu Alta a la plaça Sant Roc. A la cercavila d'aquest any hi participen una vintena de grups i, com sempre, moltíssima gent sortirà al carrer per veure'ls a prop. Hi ha trabucaires, diables, gegants, dracs i, naturalment, gegants i capgrossos. Voleu que els anem a conèixer millor? Som-hi! La cercavila ja ha començat. Com sempre, acabarà amb les actuacions dels participants a la plaça de Sant Roc davant de l'Ajuntament. La cercavila és una tradició que segueix molta gent, per això veieu tanta gent aquí avui. Com us dieu? Emma. Anna. Quants anys teniu? Jo tinc 8 anys. Jo en tinc 10. De quina colla formeu part? De la colla de bastoners de Sabadell. Jo també, dels bastoners de Sabadell. Què fareu? Doncs ballarem. Farem una cercavila i anirem d'aquí fins al centre. Què recomaneu a part de la cercavila? El ball del rodet. Com us dieu? Nil. Nils. Quants anys teniu? 9. A quina colla formeu? Banyetes de la Creu Alta. Banyetes de la Creu Alta. Fareu alguna cercavila més demà o avui? No. Què fareu avui? Avui tirarem foc per la cercavila des d'aquí la plaça La Creu Alta fins a la plaça Sant Roc. I també farem tabals. Vale. Com et dius? Martí Uller. Quants anys tens? 8. De què formes part? Dels gegants de Sabadell. Fa molta calor dintre el cap del capgròs? Molta. Quant pesa? Una miqueta. Com et dius? Em dic Lara. Quants anys tens? 10. Quin capgròs portes? Aquest es diu Cantinfles. Per què portes aquest... No. Això es diu exprimidor i és per mullar la gent que ens veu. Vale. A quina colla vas? De gegants de Sabadell. Faràs més actuacions avui, a part d'avui? Sí, el dilluns. Quina faràs? És cercavila igualment. Et pots posar el cap gros?